Molt bones, sóc Pepe Cuevas, coordinador de la Purito Andorra i avui vull explicar-vos una mica, doncs, curiositats, coses que passen a la Purito. A Purito, en el Coll de la Gallina, ja és tradicional posar una batucada on, bueno, doncs, tots els participants estan pujant des de Fontaneda. La batucada està aquí dalt, des de baix estan, el ciclista està patint i gaudint d'aquestes rampes i està escoltant la batucada, i quan arriba a dalt, doncs és el gran xou. És el gran xou, divertit, o sigui, és un moment d'això, doncs, de patiment, de passar-s'ho bé amb la bici, però arriba a dalt. Aquí tenim els puritos, Artipans fa els puritos, uns puros, que són de menjar, i aquí, doncs, això, hi ha la batucada, els puros, la música, o sigui, és un ambient totalment, totalment festiu. I com a curiositat sí que vull dir-vos que, bueno, aviam qui és més original amb això, una de les edicions, quan va arribar un participant a dalt a Cortals d'en Camp, hi havia la seva promesa, o la seva nòvia en aquell moment, esperant-lo que arribés, i ell, tal com va baixar de la bicicleta, es va posar la mà al mallot, es va agenollar davant d'ella, va obrir una capseta que portava dintre el mallot i en allà mateix li va demanar matrimoni just acabar la Purito. O sigui que la Purito té aquestes coses també. Ens agradaria, doncs, això, doncs, que cadascú amb la seva originalitat, doncs, que poguéssiu fer el vostre. Ens veiem el dia 7 d'agost a la Purito Andorra.